Ara és el que volem, que ens escoltin, que ens tinguin en compte i sobretot que el senyor Joaquim Nadal, quan va dir, quan ens vam despedir, que em va dir a mi personalment, que em deixava parlar perquè no digués als diaris i als medis de comunicació que era un dictador, pues és perquè el senyor Joaquim Nadal se n'adoni que som pagesos, som de la muntanya, però no ens deixarem trepitjar. Tienen derecho a pisotear el derecho de los demás. No, ustedes tienen razón, lo comprendemos. Pues entonces vayan a manifestarse a otro sitio, pero que no molesten. Es la manera que tenemos de poder manifestar. No, no, hay otras maneras, señora, hay otras maneras. Bueno, perdonen, perdonen. ¡Reixeroy, Enric! ¡Reixeroy! Bon dia a tothom. Abans de començar a llegir el manifest, no som massa, però sí els suficients per tindre la força, també suficient encara que em repeteixi, perquè puguem aturar no l'aeroport. Una que se le dé al revés.